Amy Winehouse. The Real Slim Shady. Sí. Entre altres coses, que diu de les moltes coses, diu que Christina Aguilera doncs havia practicat sexe oral, vaja, per ser clar, sexe oral, sí, amb Fred Durst de Limp Bizkit i Carson Daly de l'MTV. Clar, emprenya, no? Sí. Si jo si fos la Christina Aguilera emprenyaria. També té moltes cançons que insinuen una relació amb Mariah Carey. Mm? I què dius ara? Sí, Mariah Carey també té cançons com Obsessed que vindrien a parlar de Eminem. El que passa que Mariah Carey sempre ha negat que tinguin qualsevol tipus de relació íntima. Sí, sí. Sí, exacte. Mariah Carey és una d'aquelles cantants que té dues facetes. La faceta provocativa en alguns dels seus videoclips i la faceta més clàssica de dona que canta, però en plan, saps què vull dir? En plan, sí, sí. Més en plan sèrie, més en plan... Jo crec, sincerament... Sí. No puc dir. És igual. No ho pots dir. No. No pots dir, doncs... Va, molt bé, mira, després si vols anar darrere de les càmeres ens expliques. Jo crec, des que la va deixar Luis Miguel, aquesta noia no ha acabat fino. Però bueno, què hi farem? En quin sentit no ha acabat? Vols dir que no... Mai he acceptat, no?, la seva ruptura. Bueno, a veure, va tenir d'alta sí. Baix aquesta dona, va anar borratxa a presentar uns premis, jo què sé, no ho fas, això. Va, mira, sí, per què sempre la nostra secció ens desviem del tema sí. I anem cap a altres bandes que no tenen massa a veure? Però bé, doncs ja està, no ha tingut la vida fàcil, sí. El que dèiem, va deixar els estudis als 17 anys, després de repetir tres vegades el que seria tercer d'ESO, perquè faltava classe, perquè anava a batalles d'aquestes. El que has dit tu, l'edat del pavo. Exacte. L'edat del pavo, que vols reivindicar coses, etc. Ara va tenir un peron de la seva carrera, del 2005 al 2009, però el 2009 va treure el seu disc Relapse i aquest 2010 el Recovery. El vam poder veure fa poques setmanes també als MTV Video Music Awards, recollir un premi doncs amb el que era la seva reaparició després d'aquest període de silenci, tal com he comentat abans. El primer single de Recovery em penso que ha sigut Not Afraid. Sí, exacte, Iran, sí. I és una gran cançó. Ja l'estem poder veure a les tardes musicals, a la Fórmula Digital Hits de Canal Català i Girona, clar. I molt aviat segurament que tindrà el seu lloc també al nostre Top 10, a la nostra llista, el Not Afraid de Eminem, últim tema que ens ha presentat. Exacte. Val a dir que Eminem, a veure, el rap no és un estil que agradi a tothom, però si més no és comercial i està molt bé, jo recomano escoltar Eminem. De totes maneres, Míriam, el tema més important de la seva carrera musical, m'ho has comentat abans de començar el programa, és dels primers que va tenir èxit, que és el Slim Shady, que està vinclòs. Sí, és de Real Slim Shady, seria una de les icones, o My Name Is... Són cançons que d'ell que l'identifiques ràpidament. Exacte, precisament per acabar aquest monogràfic musical veurem un fragment de Real Slim Shady, aquesta cançó de les més conegudes i la més important, per dir-ho d'alguna manera, la més important, sí, de la seva carrera musical de l'Eminem, manera per acabar aquest monogràfic amb la Míriam Martín. Míriam, moltes gràcies. De res. Ens veiem d'aquí unes quantes setmanes amb videojocs o bé amb un nou monogràfic musical, que per cert, si algú està interessat en proposar-nos algun artista, té una manera molt fàcil. Pot enviar, deixar-nos un missatge al Facebook, ja sigui privat o al mur, sí, a facebook.com/digitalhits. Perfecte, una via de contacte del nostre programa. Acabem amb aquest fragment d'un dels temes més importants de la carrera musical d'Eminem. Fem una pausa per la publicitat curtíssima. Ens veiem després amb molta més música, l'actualitat musical d'aquesta setmana i també les peticions que ens heu fet arribar a través de SMS i també a través del nostre Facebook. Fins ara mateix. Then you wonder how can kids eat up these albums like volumes. It's funny, cause at the rate I'm going when I'm 30, I'll be the only person in a nursing home flirting, pinching nurses' asses when I'm jacking off of Jergens. And I'm jerking, but this whole bag of Viagra isn't working. And every single person is a Slim Shady lurking. He could be working at Burger King, spitting on your onion rings, or in the parking lot circling, screaming I don't give a fuck, with his windows down and his system up. So will the real Shady please stand up and put one of those fingers on each hand up and be proud to be out of your mind and out of control. And one more time, loud as you can, how does it go? I'm Slim Shady, yes I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up, please stand up, please stand up. Cause I'm Slim Shady, yes I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady
stand up, please stand up. Cause I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up, please stand up, please stand up. Guess it's a Slim Shady in all of us. Hockey, let's all stand up.